El Guillem té 19 anys, estudia segon de filosofia a la UB i li agraden els enigmes, l'astronomia i la botànica. I què? Atenció perquè el paio és capaç de llançar una carta volant i tallar una pastanaga pel mig. Si és veritat, seria el rècord Guinness. Com vas començar a llançar cartes? Vam mirar un vídeo per internet d'un tio que tirava cartes i feia coses d'aquestes i ens vam motivar molt i amb els amics i tots vam començar a practicar això. Muy bien, estupendo. Vamos, muy completamente importante. Jo estic aquí tipus Robin Hood amb una mandarina al cap. La gràcia seria que amb una sola carta sigui capaç de llançar la mandarina. Vamos allá, ¿no? ¿Qué cuerpo se te queda? Es un espectáculo maravilloso, digno de ver. Ara m'he cagat! I com és que us vau aficionar a això? Que és que no hi havia activitats extraescolars a col·le o què passa? Esa es la pregunta. Bueno, sí, però a vegades ens venen idees així estranyes. Idees estranyes com què? Hem fet un menhir. Què dice? Heu fet un menhir? Sí. Què vol dir fer un menhir? La pedra que porta l'Obèlix a l'esquena l'hem fet amb una espuma i tal, i ens fiquem a dintre. Hòstia, que bonito. ¿De qué te ríes? Bueno, no, cadascú fa el que vol a les tardes. No ho entenc. Jo no dic que sigui fàcil llançar una carta, no, però segur que és més difícil si posem el Guillem sota pressió. Hòstia, hi ha marro aquí. Hem posat 6 rostres de personatges coneguts del món del futbol, però al tanto, que al mig hi ha Leo Messi i Pep Guardiola. Cuidao, vull dir, cuidao. Quan vulguis. ¡Cuidadito! Ramos... Sí, créame que és així. Gràcies per ensenyar-nos la teva habilitat, Bueno, jo també haig de baixar, que haig d'anar a comprar pastanagues. T'estàs deixant el llum obert, al tanto. És molt bo. Si tens alguna habilitat estranya, explica'ns-ho a apm@tv3.cat i et vindrem a visitar.